13 d'octubre de 1909, a les 9 del matí, va ser afusellat a Montjuïc el fundador de l'Escola Moderna. Un tribunal militar l'havia declarat culpable de ser l'instigador de la Setmana Tràgica. Francesc Ferrer i Guàrdia tenia 50 anys i un somni, canviar el món des de l'escola. Francesc Ferrer era un lliurepensador, un apassionat per la vida i la llibertat, però sobretot per l'ensenyament. Francesc Ferrer pensava que l'educació era fonamental per aconseguir la llibertat de les persones i l'emancipació dels pobles. Per això havia fundat a Barcelona, 8 anys abans, l'Escola Moderna. Per això també era considerat un revolucionari perillós. Però ni la seva mort ni el silenci que sovint ha acompanyat la seva persona van poder eliminar el ressò que la seva obra ha tingut en els moviments progressistes internacionals del segle XX. Encara avui, a Brussel·les, professors i alumnes de la Universitat Lliure es troben per homenatjar a Francesc Ferrer i Guàrdia cada any. Per ells és un símbol, el símbol de la llibertat de pensament. Francisco Ferrer, quelqu'un qui a été fusillé parce qu'il défendait la liberté de conscience, la liberté d'enseignement, parce que il représente les mêmes idéaux que ceux qui ont présidé à la fondation de notre université, qu'on lui rend hommage tous les ans. L'execució de Ferrer va desencadenar un esclat de protestes a tota Europa. A la Toscana es va decretar una vaga general. A Londres, a París i a Brussel·les hi van haver manifestacions multitudinàries. El rebuig d'aquell assassinat legal es va estendre com la pólvora i va arribar al govern espanyol. El novembre de 1909, el crit de «Maura no!» ja no es podia aturar. La pressió internacional i la crisi espanyola, provocada per la guerra del Marroc i la Setmana Tràgica, van obligar el president del govern a dimitir. L'assassinat legal de Ferrer i Guàrdia incrimina i culpabilitza directament, apunta directament, a institucions com la monarquia o l'exèrcit. No oblidem que no hi va haver cap autèntica revisió jurídica ni política d'aquest fet. Ferrer i Guàrdia, més que un personatge polèmic, ha estat un personatge, jo diria, bandejat, tapat, dins de la història de l'escola de Catalunya, dins de la realitat de la història catalana. I potser, diríem, hi ha dues raons. Una molt clara, la insensibilitat d'en Ferrer i Guàrdia pel tema de la llengua, que era central en la renovació pedagògica de l'escola a Catalunya. Però l'altra fonda obscura era que Ferrer i Guàrdia era un home que volia canviar la societat i canviar-la radicalment, la societat. I llavors la seva pràctica escolar era sentida com una pràctica subversora, subversiva, i això fa pànic. Tenia 42 anys quan Ferrer i Guàrdia va tornar a Barcelona. Venia de París, on s'havia exiliat. Volia obrir una escola que canviés el món, una escola que dugués a la pràctica totes les seves idees. En principi, va pensar que es diria l'escola emancipadora del segle XX, però tothom la va conèixer com l'Escola Moderna. La Barcelona de 1901, quan retorna en Ferrer i Guàrdia, és una Barcelona amb una visibilitat social, sindical i política molt acusada d'un proletariat creixent. És també una ciutat molt fragmentada, tant territorialment, amb una unificació pendent, que no s'acomplirà fins molts anys després, i també fragmentada socialment, amb un proletariat i un món obrer bastant junt amb la pobresa, amb la misèria i amb la marginalitat social. 8 anys abans de la seva execució, Francesc Ferrer va fer realitat el seu somni. Va inaugurar l'Escola Moderna
Era el 8 de setembre de 1901. L'escola moderna volia ser racional i científica, que desenvolupés l'autonomia dels infants. Era una escola on no hi havia exàmens, ni premis ni càstigs, però fomentava l'autodisciplina dels infants. La coeducació de sexes era una realitat. Es vetllava per la higiene escolar. I els nens i nenes de diferents classes socials podien educar-se junts. L'escola moderna era laica i lliure. I fomentava la cooperació per aconseguir l'emancipació individual i col·lectiva dels seus alumnes i de la societat en general. Però jo crec que Ferrer i Guàrdia va tenir la intuïció de, en aquells moments, no, introduir idees que van ser molt revolucionàries en el seu temps. Algunes d'aquestes, com la coeducació de sexes, no, evidentment avui està molt assumida, en la majoria de les escoles. En canvi, d'altres, com per exemple la coeducació de classes socials, jo penso que continua sent una idea molt novedosa en aquesta idea inclús d'escola d'educació pública, plural, on convisquin nens pobres i rics, no? I que avui segurament Ferrer i Guàrdia parlaria de nens de diferents ètnies, de diferents minories culturals, no? Perquè ell la idea que tenia era que per formar una societat lliure i una societat amb una convivència i pau, això s'hauria d'aprendre a l'escola. L'escola moderna fomentava la curiositat. Els alumnes sortien a observar la natura, a descobrir els fenòmens físics, a conèixer els processos industrials. Feia que s'interessessin per la vida de les persones, com vivien, quines eren les condicions dels treballadors. I aquestes experiències s'havien de compartir. Per això s'escrivien amb nens i nenes d'altres escoles. L'escola moderna mai no es va tancar en si mateixa. Era una escola oberta, amb activitats per a tothom, com les lliçons dels diumenges, a les quals assistia gent de totes les condicions i classes socials. I, òbviament, era una escola oberta als maçons i lliurepensadors com Odón de Buen, Martínez Vargas o Anselmo Lorenzo, els quals hi van participar com a professors. Sí, ell farà té molt clar que s'han d'educar els infants, però també els pares, les famílies, els mestres i la ciutadania. És a dir, ell pensa que l'escola ha d'estar en contacte amb l'entorn, i, per tant, ell el que fa és que aprofita els científics, intel·lectuals, escriptors, diguéssim, que estan dins de la seva línia ideològica perquè vinguin a l'escola, parlin amb els alumnes, no? I pugui haver-hi, per tant, aquesta transferència del saber de la ciutadania i de l'entorn a l'escola. A l'escola moderna es donava molta importància a la lectura. Ferrer i Guàrdia triava amb cura els llibres destinats als alumnes. Entre aquests destaca Les aventures de Nono, de Jean Grave, en el qual una fada trasllada els infants a un món nou, al país de l'autonomia. Señora Hada, prometo ser bueno, dijo Nono. Bueno, obediente, eso es lo que se pide a los habitantes del mundo de donde viene. Lo que se te pedirá es que seas tú mismo. Luego, que seas franco, que digas lo que pienses, que obres en conformidad con tus pensamientos, que no hagas a tus compañeros lo que no querrías que hiciesen contigo. Que seas respecto de ellos lo que desearías que fuesen hacia ti. Lo demás marchará por sí solo. Com Les aventures de Nono representa dins de l'escola una novetat extraordinària. Pensem que en aquell moment els llibres d'escola eren llibres de preguntes i respostes, on el mestre feia una pregunta amb negreta i el nen havia de contestar després d'haver-se llegit el que deia el llibre de memòria. És a dir, no havia de contestar res del que ell sabia, sinó el que deia el llibre. Quan amb un ambient així cau un llibre que es diu Les aventures de Nono, o sigui, on el nen és protagonista, i protagonista d'aventures, ell, no de repeticions, de memorització, sinó d'aventures, aquest llibre és una bomba. L'aventura de l'escola moderna era l'aventura de viure, de pensar, de raonar.
Han passat més de 100 anys i molts dels seus principis continuen sent punts de referència per a una educació progressista. Je pense qu'on va porter ça jusque dans les années 20, très fortement. Sauf que chez les laïcs, Ferrer va rester un concept, et un concept avec des facettes différentes, comme je viens de le dire. Et pour ce qui me concerne, à travers l'enseignement public dans lequel je suis passé, le concept de l'école moderne, le concept de l'enseignement adapté à la réalité, le concept de l'enseignement cassant avec toutes les traditions, de l'école napoléonienne, pour revenir à l'école de la République, pour être l'école de l'ouverture, l'école de la réflexion, l'école de l'apprentissage, l'école de l'intelligence. Francesc Ferrer i Guàrdia va néixer el 1859, a Alella, al Mas Boter. Provenia d'una família d'agricultors benestants i ell era el 13è de 14 germans. Fins als 10 anys va anar a l'escola del poble. L'ensenyament tradicional i la rígida disciplina del mestre li van deixar un mal record per tota la vida. Quan li preguntaven d'on havia tret la idea de crear l'escola moderna, deia... Simplement de l'escola de la meva infància, esforçant-me a fer tot el contrari que aquesta feia. El petit Francesc s'entenia molt bé amb el seu germà gran, Josep, i li agradava escoltar les històries que el seu oncle li explicava sobre les conspiracions del general Prim contra la monarquia. Als 13 anys, ell i el seu germà Josep denuncien el capellà del poble al bisbat. L'acusen d'intromissió en assumptes familiars. La notícia s'escampa per tota la comarca i el seu pare, indignat, l'envia a treballar a la botiga d'una farinera a Barcelona, al barri de Sant Martí de Provençals. A instàncies de l'amo de la botiga, el jove Francesc Ferrer, un cop acabava la feina, anava a estudiar a l'Ateneu Obrer. Allà coneixerà una altra realitat. Es trobarà amb altres obrers que, com ell, continuen estudiant i autoformant-se, malgrat la duresa dels horaris laborals, i comença a participar en les seves activitats. Els obrers estan embarcats en una gran aventura personal i col·lectiva. És el canvi d'una societat agrícola a una societat agrícola industrial que molt aviat serà de serveis. Aquests obrers treballen en condicions terribles d'explotació, de sou, etc. Aquests obrers sovint han de protestar, sovint s'han de revoltar. Aquests obrers perden. Aquests obrers perden i cada vegada que perden troben la solució en la cultura. Necessitem formar-nos, necessitem ser homes cultes per guanyar en aquesta batalla en la qual tenim la raó però no tenim la força. Francesc Ferrer i Guàrdia té 14 anys quan es proclama la Primera República. És el mes de febrer de 1873. La situació social és molt conflictiva. El Partit Federalista i Republicà de Pi i Margall acaba de guanyar les eleccions, però la seva legalitat no durarà gaire. La gran inestabilitat en què viu el país i la dispersió de forces i interessos creen un clima idoni perquè el general Pavia, amb un cop d'estat, posi punt final. La Primera República no havia durat ni un any. La Primera República és proclamada per una classe política que no és republicana, però obre les portes a una mobilització dels sectors populars que posa en perill l'ordre econòmic i social burgès. Per això, quan arriba la restauració borbònica de 1875, el nou règim té com a objectius el de crear un terreny de joc per als sectors oligàrquics, un terreny de joc polític, però sobretot també per a desarticular i impedir qualsevol alternativa política i social dels sectors populars. El nou govern declara il·legal el moviment obrer internacionalista i associacions obreres com la AIT han de passar a la clandestinitat, com molts altres republicans. Per evitar la repressió, només quedaven dues opcions, la clandestinitat o l'exili. Immers en aquesta situació, Ferrer defensa la causa republicana i col·labora amb les organitzacions obreres que actuen en la clandestinitat. Cada vegada és més crític amb les postures de l'Església Catòlica.
principis com la llibertat d'expressió, d'associació, de reunió, etc., el sufragi universal, eren rebutjats per l'Església Catòlica, i això va crear un conjunt de ciutadans que estaven compromesos políticament amb actituds, òbviament, contràries a l'actitud nefasta de l'Església Catòlica en el seu moment. Als 20 anys, Ferrer i Guàrdia troba feina en els ferrocarrils. És un dels revisors que, sortint de Madrid i d'Alacant, cobreixen les línies que arriben fins la frontera amb França. I aprofitarà aquesta avinentesa per traspassar informació i convertir-se en un important enllaç entre els republicans clandestins de la península i els republicans de l'exili a França. Però no en té prou amb aquestes tasques de correu. Conscient de l'escassa formació de la gent, les seves inquietuds per l'ensenyament el porten a organitzar una petita biblioteca al tren perquè els passatgers aprofitin les estones del viatge per llegir i formar-se. En un d'aquests viatges coneix qui serà la seva primera dona, Teresa, amb qui es casarà i tindrà quatre filles, Trinitat, Pau, Llum i Sol. Però les discrepàncies ideològiques de la parella i, sobretot, els diferents punts de vista quan la religió i l'educació de les seves filles faran que uns anys més tard, a París, el matrimoni acabi separant-se. Ferrer i Guàrdia era un personatge apassionat per la vida, apassionat pel món i també apassionat en l'esfera més privada i personal. Això li va comportar molts problemes dels diaris i dels mitjans més reaccionaris a Catalunya que li criticaven en el seu àmbit de la vida privada, no? Els mateixos mitjans que, en canvi, no criticaven l'àmbit de la vida privada de la gent de la burgesia barcelonina, que, en canvi, sí que trepitjaven els seus propis principis. L'última hora, Ferrer i Guàrdia era coherent entre allò que pensava i allò que feia. A Francesc Ferrer el van voler estigmatitzar. Les seves relacions amb les dones no s'adeien amb la societat ben pensant de principis de segle. I, a més, sempre les va fer costat. La seva marginació era un motiu més de lluita. Com molts lliurepensadors i progressistes de l'època, va col·laborar amb els moviments feministes i va plantejar la necessitat de la formació i l'emancipació de la dona. El pensament lliurepensador de Ferrer i Guàrdia s'inscriu en el republicanisme federal i aquest, a la mateixa vegada, s'inscriu en l'inici del feminisme a Catalunya i a Espanya. No en va, Jerez López de Ayala, una de les primeres sufragistes barcelonines, era molt amiga de Ferrer i Guàrdia. Aquestes idees d'emancipació de la dona a l'esfera política, social i privada són les que, en definitiva, donen peu a la idea de la coeducació que es practica per primera vegada a l'escola moderna. En la compulsiva Europa del segle XIX, la maçoneria defensa els ideals de la Revolució Francesa: la llibertat, la igualtat i la fraternitat. El moviment, que actua com una xarxa internacional, suposa els poders fàctics de l'Església, el capital i a les formes dominants de l'Estat. Aquests són uns ideals que atrauen Francesc Ferrer i Guàrdia. Als 24 anys entra en contacte amb els maçons de Barcelona, amb la lògia anomenada La Verdad. La maçoneria li permet establir una àmplia xarxa de relacions i d'amistats. Així és com va conèixer a l'introductor de la Primera Internacional, Espanya, el maçó Anselmo Lorenzo, amb el qual mantindrà una profunda amistat que durarà tota la vida. Però Ferrer no oblida la República. A més d'estar en contacte amb els maçons, treballa per la causa republicana i participa en activitats insurreccionals com la que va protagonitzar el general Villacampa a Santa Coloma de Farners l'any 1886. La seva conducta crea sospites i decideix exiliar-se a França. Té 26 anys. A París lluitarà per sobreviure. Fa de vinater, obre un restaurant, però, sobretot, continua col·laborant amb els republicans exiliats. Arriba a ser secretari sense sou de Ruiz Zorrilla. Ferrer i Guàrdia, ja aquí abans de marxar, conspira com a republicà i a França també, com a secretari del polític Ruiz Zorrilla,
I realment és adepte del republicanisme, se'n desenganya, i se'n desenganya per la política francesa republicana, que és una política republicana burgesa, i també per les divisions i la falta de resolució dels republicans espanyols. Al mateix temps, ell va seguint una evolució filosòfica i ideològica que el porten progressivament cap a opcions de transformació social, d'una ideologia més de caire llibertari. L'allunyament amb el Partit Republicà és evident. Ferrer se sent desenganyat, però vol continuar lluitant pels seus ideals progressistes. Per això decideix iniciar una nova etapa de formació, de reflexió. La lectura serà una de les seves principals activitats. Freqüenta biblioteques on llegeix obres de Marx, Sòcrates, Rousseau, Zola, Engels i Kropotkin, que seran el substrat de la seva formació llibertària. Les seves idees llibertàries no es contradiuen amb el moviment maçònic, en un moment en què els maçons donen una gran importància a l'educació. És per això que a París continua participant en les seves activitats i arribarà a ser un membre destacat de la Gran Lògia del Gran Orient de França. Inicia també una intensa correspondència amb anarquistes i lliurepensadors de tota Europa. Escriu sovint a l'anarquista Kropotkin, que defensa que el canvi social s'ha de basar en la transformació dels individus i que l'educació és l'eina fonamental per a aquest canvi. D'ailleurs, Ferrer, a un moment donné, va s'éloigner de l'anarchie tel qu'il la connaissait au début pour devenir beaucoup plus un... quelqu'un qui doute, quelqu'un qui réfléchit à chaque fois l'événement, et il a même une réticence par rapport au parti politique, même si on sait qu'il était dans ce sens-là de gauche, que c'était un homme de progrès, que c'était un homme d'humanité, c'était un homme de défense des droits de l'homme, etc. Et donc, il a eu une influence sur les mouvements progressistes parce qu'il a été un de ses symboles, avec Sacco et Vanzetti, avec Jaurès, avec d'autres tels que ceux-là, qui ont laissé une trace, qui ont laissé ces images très fortes, des espèces de flash dans l'histoire du mouvement progressiste, qui sont ce qu'on utilise dès qu'il faut symboliser le mouvement progressiste. À mesure que passe le temps, a mesura que completa la seva formació, Francesc Ferrer cada cop ho té més clar. L'educació és el camí a seguir. És l'únic i veritable motor del canvi social que postula. I comença a somiar, a pensar en com organitzar un moviment educatiu que permeti canviar la societat, el món. Més d'una vegada, Ferrer i Guàrdia publicarà diferents escrits criticant el sistema d'ensenyament estatal. Segons ell... Déu és substituït per l'Estat. La virtut cristiana pel deure cívic, la religió pel patriotisme, la submissió i obediència al rei, a l'aristòcrata i al clergat, per l'acatament al funcionari, al propietari o al patró. Per dur a terme el seu projecte d'escola, entra en contacte amb els corrents educatius progressistes del segle XIX. Visita sovint el pedagog anarquista Paul Robin, que, a la localitat de Saint-Puy, du a terme una experiència que l'encoratja. A l'orfelinat de Saint-Puy, Robin acull nens del carrer i els ofereix una educació basada en l'afecte personal i en el contacte amb la natura. Paul Robin és un pedagog, mestre, realitzador ell mateix de les idees pedagògiques que comencen a circular en aquell moment, les idees d'una educació científica, racional, laica, coeducativa, etc. Ell la realitza durant 14 anys en un orfelinat, l'orfelinat de Saint-Puy, amb els nens més i nenes més desgraciats de la societat. És molt important que Ferrer i Guàrdia hagi conegut i hagi volgut ser influït per la realització de Paul Robin, que és una de les millors que conec del principi de l'escola activa. 14 anys en un orfelinat. Les idees llibertàries ja han arrelat profundament en Francesc Ferrer. No és estrany, doncs, que adopti les propostes del Comitè per l'Ensenyament Anarquista, en el que hi havia personalitats com Malato, Tolstoi, Bakunin o Kropotkin.
Aquestes propostes plantejaven que l'ensenyament havia de ser respectuós amb la llibertat. Calia, per tant, suprimir la disciplina que generava mentida, els programes que anul·laven l'originalitat i les classificacions que motivaven rivalitats i odi. Té 35 anys i a París es guanya la vida fent classes d'espanyol. Publica el llibre L'Espanyol Practica. Entre les seves alumnes, n'hi ha dues que seran decisives en els propers anys de la seva vida. Una és Leopoldine Bonnard, amb la que tindrà un fill, Riego. L'altra serà Ernestine Meunier. Madame Meunier, rica, soltera i catòlica, era una persona molt sensible als problemes de la infància. Va fer molta amistat amb Ferrer i, juntament amb la seva dona, Leopoldine, van viatjar per molts països europeus. Ferrer, malgrat el mecenatge de Madame Meunier, mai no s'amagà de fer-li proselitisme ni de criticar les seves idees religioses. L'amistat de Ferrer i Madame Meunier va durar tota la vida. Tant és així que li va deixar en testament una part de la seva herència perquè fes realitat el seu somni, l'escola moderna. Una decisió que irrità profundament l'Església, ja que Madame Meunier havia destinat inicialment aquests diners a l'Església. En morir la dama parisenca, Ferrer torna a Barcelona amb els diners de l'herència. I amb l'ajut de Clément Jacquinet, posa en marxa l'escola moderna. És l'any 1901. En poc temps, els seus mètodes pedagògics s'estenen per tot l'estat espanyol. L'esperit de l'escola moderna ha germinat. I moltes altres escoles adopten els seus mètodes. En realitat, l'escola moderna de Ferrer i Guàrdia és una, no es multiplica mentre ell viu. Al contrari, el 1906 la tanquen. Però té èxit la seva fórmula i altres escoles la copien. I altres escoles i altres centres doncs, tenen i compren els llibres de l'editorial, senzillament perquè l'obra de Ferrer i Guàrdia respon a una necessitat popular de l'època. Hi ha necessitat de cultura, d'instrucció, d'instrucció crítica. El butlletí de l'escola moderna era la veu de Francesc Ferrer. Era l'òrgan de premsa destinat a explicar el pensament pedagògic de l'escola, però també servia per publicar les opinions dels nens i les nenes. El mateix Ferrer explica el sentit del butlletí amb aquestes paraules. La premsa política o de la informació no solia mantenir-se en la recta imparcialitat. Contra aquest mal no hi havia cap altre remei que la sinceritat i la claredat de les nostres pròpies manifestacions, ja que deixar-ho sense rectificació era una causa perenne de desprestigi. I el butlletí de l'escola moderna va complir perfectament aquesta missió. En el butlletí es presentaven els programes de l'escola, estudis dels professors, notícies del progrés de l'escola racional, traduccions d'articles, ressenyes de conferències. Una de les seccions de més èxit era la destinada a l'expressió del pensament dels alumnes. Estudiamos sin que nos den premios, porque correspondemos al profesor, que se interesa mucho en explicarnos las cosas, y porque es de razón que los niños y niñas aprendan y se instruyan. En otras escuelas, donde se enseña lo injusto, se da a los niños estampitas y cromos para que estudien. ¿Para qué sirven estos premios? Para enorgullecerse. Esos niños que estudian las lecciones de memoria para tener muchos premios, si se les pidiera un ejemplo, no lo sabrían dar. Ferrer el que fa és que diu que cal un nou coneixement per educar amb la raó i amb la llibertat. I aleshores això fa tot una crítica, diguéssim, a l'escola actual, l'escola tradicional, l'escola capitalista, i s'han d'oferir continguts alternatius per una escola emancipatòria. I en aquest sentit ell el que fa és que tria uns nous continguts, uns nous textos amb un projecte editorial, i aquests seran els continguts que transmetrà en els seus alumnes. Els moviments educatius progressistes europeus i americans veuen l'escola moderna com un model a seguir.
Els seus mètodes són una autèntica revolució i Ferrer participa activament en la seva expansió, tot assistint a trobades i congressos, com ara el Congrés Internacional de Lliure Pensament que es va celebrar a Roma. Jo penso que en aquests moments podríem dir, doncs, que hi ha tota la crítica a la globalització del neoliberalisme, i aleshores s'intenta també buscar noves fonts de coneixement, nous criteris, noves lectures, no? Jo potser seria el paral·lelisme. I en aquell moment ell feia la crítica a la societat clerical, a l'Estat i al xoc capitalista, no? Suposo que avui fent un símil, no? Seria tota aquesta crítica que es fa a la globalització i buscar elements culturals per una globalització alternativa. En aquests anys, Ferrer s'enamora de Soledat Vilafranca, mestra de l'Escola Moderna, que serà la seva nova parella. Un cop més, la seva vida privada horroritza la societat benestant. Però ni les xafarderies ni les crítiques l'aparten dels seus ideals. Ferrer entén que l'educació no pot estar al marge del compromís polític i inclou en el seu projecte l'edició d'un diari, La Huelga General, que comptava amb destacats col·laboradors. El diari va ser suspès el 1903. Les tres obsessions de Ferrer, els tres dimonis, són la religió, l'Estat i el capital. Enfront de la religió, ell oposa sempre la raó natural, la ciència. Enfront de l'Estat, ell diu que cal una educació al marge de l'Estat que qualifica d'opressor. I per lluitar contra el capital, el que fa és que ell ofereix una sèrie de textos, organitza visites també a les fàbriques amb els alumnes, amb els estudiants, i els explica no només el modus de producció, sinó també l'explotació capitalista, les condicions dels treballadors, etc. I d'aquesta manera, ell, contra aquests tres elements, no, vesteix un ensenyament alternatiu. En la societat de principis del segle XX, la situació dels treballadors era molt crítica. Les jornades laborals dels obrers tenien més de 12 hores i vivien en unes condicions lamentables. La pobresa ho abastava tot. L'educació, l'habitatge, l'alimentació, la sanitat... Era evident que la tensió acabaria per esclatar. La presència de l'exèrcit al carrer era constant. Tot i que des del 1887 l'activitat sindical era legal, a la pràctica, els sindicats obrers vivien una permanent persecució. La repressió cada vegada era més sistemàtica. L'estat de guerra era una amenaça recurrent i les manifestacions eren reprimides amb duresa. En aquells anys, molts obrers van acabar al castell de Montjuïc tot esperant una execució que, en alguns casos, va ser inevitable. La problemàtica de la violència social i política ha estat i és sempre molt complexa. En aquella Barcelona del tombant de segle intervenien múltiples factors. Un d'ells era la pròpia tradició de la lluita política al segle XIX, amb ús de la violència, revoltes, barricades, etc. Un altre factor era la pròpia definició repressiva del règim que impedia un desenvolupament constructiu del sindicalisme o de l'anarquisme, dels moviments més liberals. Un altre factor encara podia ser la pròpia tradició d'un sector de l'anarquisme sempre donat a comprendre o aplaudir actituds nihilistes i de represàlies. El 31 de maig de 1906, l'Espanya oficial estava de festa. Era el dia del casament del rei Alfons XIII. Tot Madrid seguia la boda reial, però quan la comitiva va passar per la calle Mayor, una bomba va esclatar molt a prop de la carrossa dels Reis. Mateu Morral, bibliotecari de l'Escola Moderna, en va ser l'autor. Després de l'atemptat, Morral busca refugi a casa de l'editor Nàquens, però en veure's acorralat, se suïcida. A Nàquens i Ferrer els acusen de complicitat. Ferrer, davant la situació, decideix entregar-se voluntàriament. Però abans de poder fer-ho, el detenen a Barcelona. L'acusen de còmplice i el traslladen a la presó Model de Madrid. Sense tenir cap prova de la seva participació en l'atemptat, l'acusen de ser-ne l'instigador ideològic, de dinamiter i d'haver participat en altres atemptats. És el moment que esperaven les forces conservadores.
van aprofitar l'empresonament de Ferrer per iniciar una campanya de desprestigi i persecució dels seus mètodes pedagògics. El resultat serà el tancament de les escoles modernes a Espanya. Què es critica de l'escola moderna? Doncs es critica la seva decantació cap als valors de l'esquerra, laïcisme, coeducació, anticlericalisme, cientifisme, i això fa que realment esdevingui el fundador de l'escola moderna la bèstia negra de la pedagogia de l'època. L'empresonament de Ferrer provoca una reacció de les forces progressistes europees. Liberals, lliurepensadors, socialistes, anarquistes i tots aquells que compartien les seves idees es mobilitzen arreu. Volen la seva llibertat, protesten contra aquella injustícia. El cert, però, és que la resposta popular resulta impotent per treure'l de la presó. Mentrestant, Ferrer viu l'empresonament amb tota dignitat, sense desànim. La correspondència amb l'exterior l'ajuda a mantenir vives les seves idees i intentar que el seu moviment no s'aturi. Des d'aquella cel·la, els seus ideals ressonen amb més força. Aconseguir la concòrdia entre tots els homes per l'amor i la fraternitat, sense distinció de classe ni de sexe, vet ací la gran tasca de la humanitat. La vista del procés va començar el 3 de juny de 1907. Va durar 7 dies, durant els quals el tribunal intentà trobar la màxima prova inculpatòria. Després d'un any de presó, i malgrat la insistent demanda de pena de mort per part del partit clerical, Ferrer i Guàrdia queden en llibertat per falta de proves. Després d'aquella dolorosa experiència, Francesc Ferrer decideix allunyar-se d'Espanya. Durant un temps viatjarà per Europa. Finalment, s'instal·la un cop més a París, on porta a terme una intensa activitat social i política. Fruit d'aquests contactes, funda l'any 1908 la Lliga Internacional per a l'Educació Racionalista dels Infants. Ferrer i Guàrdia, des de l'estranger, després de quedar lliure el 1907, funda una Lliga Internacional d'Educació Racional de la Infància, amb una secció aquí, que pretén, doncs, impulsar l'ensenyament racional, científic, humanitari, sobre la base, doncs, d'una ofensiva contra tot el que pugui ser una concepció tradicional dogmàtica, i insistim molt en valors com la solidaritat entre els pobles, la pau i, bàsicament, doncs, tot el que pogués afavorir aquesta entesa universal. El ressò de la Lliga és immediat. Personalitats i intel·lectuals progressistes d'arreu d'Europa i d'Amèrica s'apleguen en aquest nou moviment. Els seus principis s'articulen a través dels butlletins de l'École Renouvée, de l'Escola Laica o de l'Escola Moderna, que per fi torna a publicar-se. Ferrer està en contacte amb pedagogs com el belga De Croly o l'americana Emma Goldman. Ferrer i Guàrdia serà el primer president de la Lliga i Anatole France el president honorífic. Ce qui m'importe, c'est qu'il soit porteur de cette image de libération, d'une pédagogie adaptée à l'étudiant, et donc, à travers ça, parce qu'une pédagogie d'ouverture, parce qu'une pédagogie de réflexion, l'antithèse de l'école fascisante, l'antithèse de l'école nazie, l'antithèse de l'école de Franco, l'antithèse de l'école catholique intégriste. Francesc Ferrer, però, no oblida Catalunya. Des de París, continua col·laborant activament amb els moviments obrers de l'altra banda de la frontera, especialment amb la coordinadora dels sindicats barcelonins més importants, coneguda amb el nom de Solidaritat Obrera, que s'havia fundat l'any 1907. Solidaritat Obrera aconsegueix la vertebració del sindicalisme a tota Catalunya. És, inicialment, una organització petita, 15.000 afiliats, però inaugura un camí que durà a la CNT, una CNT que podrà presumir de tenir en el seu sí a tota la població obrera de Catalunya el 1919.
defineix un sindicalisme dit revolucionari que va més enllà de les reivindicacions laborals i aspira clarament a crear una nova societat. La primavera del 1909, Francesc Ferrer i la seva dona, Soledat Vilafranca, deixen París precipitadament. Han de tornar a Catalunya perquè una neboda seva està molt greu. Serà el retrobament amb el seu germà gran, Josep. Des d'aleshores, viuran plegats al Mas Germinal, a Montgat. Durant aquest temps, Ferrer viatja sovint a Barcelona per temes relacionats amb la seva editorial. I cada vegada nota més la tensió social que es viu. En aquella primavera de 1909, a Barcelona hi ha una vida molt intensa popular als barris. Això afavoreix l'extensió i l'impacte de les campanyes contra la guerra del Marroc que s'han produït i s'han anat produint des de començaments del segle. Com explica un text de l'època, el germen de la setmana tràgica ja havia aparegut. A la majoria de les cases quedaven fills sense pares, pares sense el fill que els mantenia. El 18 de juliol, les tropes desfilaren Rambla avall i al port hi havia una gentada immensa. Hi hagué crits de «Llenceu els fusells, que hi vagin els rics, tots o cap!». Mentrestant, certes dames catòliques endiumenjades repartien escapularis als soldats. L'estat social produït per la guerra del Marroc i per la situació en què es troben les classes populars es radicalitza. Solidaritat Obrera convoca la vaga general. El ministre de Governació, de la Cierva, la reprimeix amb duresa, declara l'estat de guerra i ordena segrestar totes les edicions de diaris que publiquin notícies sobre el conflicte. S'han produït moltes discussions a l'entorn dels fets de la setmana tràgica. En primer lloc, a l'entorn de l'actitud del governador civil enfrontat al capità general i el triomf de les tesis més repressives per part de les autoritats. En segon lloc, a l'entorn de les intencions reals del comitè de vaga i la incapacitat dels polítics republicans per dotar de contingut polític a la revolta popular. En tercer lloc, a l'entorn del paper dels joves del Partit Radical, dels grups lerrocistes, precisament en l'incendis dels edificis religiosos. El dilluns 26 de juliol esclata la setmana tràgica. La violència als carrers creix per moments, la repressió augmenta i la revolta ja no es pot aturar. Les barricades i els incendis dels convents són cada vegada més habituals. Tres dies després, el 29 de juliol, corre la veu de que Francesc Ferrer ha estat vist a Premià cremant un convent. Curiosament, a Premià no es va cremar cap convent, però la notícia amoïna la seva família i decideixen que el millor és que desaparegui durant uns dies. Mentrestant, la ciutat es veu abocada al caos. A partir de tot el que se sap de les informacions policials, sabem que el dilluns és a Barcelona i intenta col·laborar en trobar una solució política a base d'una conjunció de republicans i sindicalistes, però com que la cosa no qualla, aleshores ell dimarts al matí ja se'n va cap a la seva finca del Mas Germinal, a Montgat, dimecres participa de manera superficial en el moviment que s'esdevé a Mas Nou i a Premià, i aquesta seria pràcticament tota la seva participació. A principis d'agost comencen els escorcolls policíacs a l'editorial de Francesc Ferrer. Com que no hi troben res, la policia decideix continuar els escorcolls al Mas Germinal. Segons la mateixa Soledat Vilafranca, els documents i proves inculpatòries que es van trobar havien estat dipositats prèviament per la mateixa policia. El 31 d'agost de 1909, membres del sometent local detenen a Francesc Ferrer i guàrdia a Alella. L'acusen d'ésser l'instigador i el màxim culpable dels fets ocorreguts durant la setmana tràgica. La policia també deté sense tenir cap prova el seu germà Josep, a la seva dona Soledat Vilafranca, a Anselmo Lorenzo i a uns quants treballadors de l'escola moderna.
Els traslladen a tots al Canyís. Quan hi arriben, la gent del poble els rep amb mostres de gran simpatia, per la qual cosa les autoritats decideixen enviar-los a Terol. A Ferrer, en canvi, el traslladen a Barcelona en presència del governador Crespo Azorín. Ja a la presó escriu... Llavors el governador va fer-me un discurs, mantenint que la lectura de les obres publicades per l'Escola Moderna podia molt bé ser una de les principals fonts de disturbis. Jo era, doncs, culpable. Ja des dels primers interrogatoris, Francesc Ferrer és tancat en una cel·la de càstig. L'aïllament és total i rigorós. És una cel·la bruta, plena d'escarabats, sense aigua ni roba per canviar-se. El 9 d'octubre comença el Consell de Guerra contra Ferrer i Guàrdia, que es caracteritzarà per la precipitació i la presència d'uns testimonis que no aporten cap prova inculpatòria. No obstant, el veritable motiu del judici queda clar en les paraules del fiscal. En este juicio no estamos investigando la quema de un determinado convento ni una explosión en este o en aquel lugar. No. Seguimos el movimiento revolucionario en su misma entraña y buscamos a la gente que lo preparó, lo impulsó y lo sostuvo. Mentrestant, els familiars i amics que volien declarar a favor de Ferrer continuaven detinguts a Terol i no els van deixar presentar-se al judici. Per la seva banda, l'advocat defensor, el militar Francesc Galceran Ferrer, redacta en l'escrit de defensa. Esta campaña se ha dirigido principalmente contra la persona de Ferrer por odio y por temor a la educación dada a la clase obrera, sea en la Escuela Moderna, que lograron tiempo atrás cerrar, sea en la serie de libros publicados por la casa editorial por él fundada. Por temor, repito, de que con la ilustración se sacudan yugos indignos de la raza humana. Ferrer i Guàrdia va patir un judici realment espantós. El sistema militar al que va estar sotmès partia d'una terna que el propi exèrcit li proposava com a advocats defensors. Ferrer i Guàrdia no coneixia cap de les tres persones que li proposaven i al final va escollir Francesc Galceran Ferrer precisament perquè les inicials capgirades coincidien amb les seves. Va ser una casualitat, però va ser un gran encert. Francesc Galceran Ferrer, un home monàrquic, militar de carrera, va entendre de seguida que el procés contra Ferrer era una farsa i va fer una defensa abrandada en el propi judici, un fet que l'honora i que després li va portar algunes conseqüències al llarg de la seva carrera militar. Francesc Ferrer i Guàrdia està condemnat a mort, abandonat per tothom. Enmig del silenci general, només la veu de Joan Maragall clama per ell en l'article La ciutat del perdó. Com vos podeu estar així tranquils a casa vostra sabent que un dia, allà dalt a Montjuïc, trauran del castell un home lligat i el passaran per davant del cel, del món i del mar, i quan toqui l'hora li ficaran quatre bales al cap. Ell, que era un home com vosaltres. Potser més que vosaltres. No pateixis, vida meva. Mai cap pres ha estat tan ben defensat com jo. Perquè el meu defensor no sols ha plantejat la meva causa, sinó també la de la nostra estimada Escola Moderna, i la de la nostra tasca pedagògica amb una tal passió que t'asseguro, sol meva, que podria morir content, segur que la meva obra, que és la meva vida, no morirà. I mentre la meva obra visqui, què importa la meva mort? T'estimo, i estimo a tots els qui m'han estimat. Ferrer i Guàrdia va voler morir dret i mirant l'escamot cridà: No és culpa vostra. Sóc innocent. Visca l'Escola Moderna.